Sì, eh. Bueno, té la pinta que estarà tancada, però a veure. No, ja deia jo. Això no podem tocar-ho. Vés a l'estació de trànsit. Doncs no sé on cony és l'estació de trànsit, xato. No, aquí ens anem de la rodoneta aquesta. I té la pinta que aquí no hi ha cap estació de trànsit, o sigui que haurem d'anar cap endarrere. Aquí? Tampoc té la pinta. Perquè això què és? Un pis? Sí. Hòstia, ni flowers, eh, check. Hòstia puta, tio, no ho trobo, eh. A veure, m'estic fotent jo, check. És que em marca aquí. M'estic fotent un altre cop amb els aliens, tio. Me cago en Déu ja. A veure. No, això no és. Fora. Això és horrible, la veritat. No, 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 aquí no és. Estic fotent amb un merder que no ho sé ni jo, eh? Veure, concentrem-nos. He vingut per amb aquest ascensor, no? Aquest ascensor on va? El rector central. No, no, és que aquí no hem d'anar. Planta d'enginyeria, cap allà. Això no s'obre, ens hem d'anar per aquí. Per collons. És que no hi ha més. És per aquí o res. Val. Val, el secret és aquí, o sigui... És que no hi ha més. Això és tancat, no? Aquí no podem fer res. Aquí. Crec que sí, però hem de tornar per aquí, eh?
planta d'enginyeria. Jo crec que sí que és per aquí. Ara, on? No ho sé. Aquí hi ha detectors dels collons. Hòstia, no sé si ho estic fent bé, eh? Hem d'anar aquí. No, això és el reactor central dels collons. Sí, ho fem bé. És per aquí, no? No ho sé, xiquet. Tinc ni puta idea. M'ha aparegut al mateix lloc? Ho gravem, per si de cas. Perquè no sé on cony soc, la veritat. M'he perdut. Estem tirant enrere, crec. Ah, vale, això està trabat. Doncs no, per aquí no és. Me cago en Déu. Per aquí no és. Hòstia puta, tio, de veritat. M'estan fotent els nervis, eh? Ja tot enrere. Ah, ho passo dels que em detectin, si volen. Tampoc no piten, pel que veig. Val. Ja m'estic perdent aquí, ja. Sóc un puto desastre, és aquí, no? Moment. Sí. No, estic tirant enrere ara. Collons. Per aquí. Val. No, ara estic tirant enrere? Sí, ara estic tirant enrere. Hòstia puta! De veritat. Ara, conyo. Ara vaig bé o estic tirant enrere? No, vaig bé. És això. Hi ha un sensor. Au. Cap a la saca. Això no em soluciona el tema, tio. Estic perdut. Estic perdut. Estic molt perdut. De veritat. Va. No sé si anem bé o què. Jo crec que és nou, no? On són agents? Un cul de sac? Xec, no, sisplau. No. És un puto cul de sac. No,
M'estic fotent. Hola, i no tinc més pila ara. No tinc més piles. Bengales de merda, va. Sort que tinc bengales. De veritat, on m'estic fotent? No trobo, eh? Hauré de fer una parada perquè m'estic fotent dels nervis ja. No, és que m'estic ratllant. Ja no sé per on anar. Ara això no sé si va a la central aquella o va a aquella habitacioneta. És que no ho sé, no ho sé. M'he ratllat molt. Suposo que forma part del joc o sóc jo que sóc molt distret. Val. Ara sí, hòstia, aquí havíem d'anar. He agafat aquest ascensor i crec que no l'havíem d'agafar. Val. Hòstia puta! Cago en Déu! Era aquí. Detector. Ens hem quedat sense puta llanterna, tot per fotre voltes. Vinga. Ei. Peces. No tenim llanterna, no? Per què? Val, suposo que el trànsit és aquí a l'esquerra, perquè he vist trànsit, sí. I aquí què? Podem trobar alguna coseta? Piles, necessito piles, tios. Ara, no me'n puc enrotllar? No, per aquí no. Si no m'enrotllo. I per aquí puc trobar piles? Què va? Ni piles ni hòsties. Aquí, què? Ei, una targeta. De conya. Ei, aquí hi ha cosetes, eh? Carga per la porra elèctrica, que no ens fa falta. Peces d'etanol i no hi hauran piles, ho sabia. No sé per què, però ho sabia. Ei, aquí dalt. Bengala dels collons. I peces, al màxim, au. No tenim piles. Que guai. Sí, anem per aquí. Punt de guardat, aquí. Uf, que horrible. Val, suposo que aquí hem d'agafar l'ascensor correcte, no? On hem d'anar? Bé, el Centro Médico San Cristóbal. Però no ens ho diu. No ens diu quin ascensor és el correcte, eh? El Mamons. Allà posa estació de trànsit, doncs suposo... Ah, no, ve l'estació de trànsit d'enginyeria. Doncs sí, és aquesta. Fem bé.
Només n'hi ha una o dues, però suposo que donen al mateix lloc. Va, aquesta no es pot obrir. No sé què t'arrojaré a ti. Un desperdicio. Mal. Quin trunyo, de veritat. Va, obre't, collons. Ple de coses, però no podem agafar res, com sempre. Vinga, va. Collons. Oh, de veritat, és horrible. Hem pogut sortir d'aquell cau d'aliens i de sintètics perquè era fastigós, eh? Era odiós, molt odiós. Val, buscarem un punt de guardar i plegarem per avui ja. Perquè això... Nou objectiu, i la torre Smet de Sebastopol. Val. Tenim algú per aquí, eh? Hi ha algú per aquí. Deu ser l'alien perquè hi ha un forat. Se'n va cap a dalt. A veure, hem d'anar cap allà, la torre Smet. Warplay Solutions, no. La torre Smet és aquella del fons. Ei, tenim un punt de guardat. L'he vist. L'he vist, l'he vist, l'he vist. Sí, és aquí. No, és allà. Val. Guardem i ho deixem aquí. Ja sabem que hem d'agafar aquest trànsit per anar a la torre Smet dels collons. Deixem-ho per avui, perquè de veritat que porto els nervis a flor de pell. Oh! A prendre pel cul! De veritat, estic fatal. Bé, espero que us hagi agradat, que hagueu disfrutat, que hagueu patit com a vedells, com jo, perquè he patit com un puto vedell. Però molt he patit, eh? Sobretot amb el cau de l'Alien és fastigós. Al principi m'ha mort com a 8 o 9 vegades. Crec que n'he deixat 3 o 4. Si no hi ha mariscales coloniales, xata, que no te les assabentes. Sistema inestable, vale. Doncs he estat patint molt al principi del cau de l'Alien, però moltíssim. Després ja l'hem agafat el tronquillo i l'hem anat agafant els seus espans que anaven pel darrere i les aranyetes. I després els androides, a veure, acostumen a donar-me millor, no? Matar els androides. Però aquest cop ha sigut bestial. O sigui, al principi quatre androides crec que han vingut i després sis o set. Una bestialitat. Una bestialitat perquè l'arma que ens donen, que és de magnètica, va com el puto cul també, la veritat. Prefereixo l'escopeta. Però bé, al final ens hem pogut en sortir. Hem patit com a vedells i ara anem cap a l'hospital Sant Cristòfol, que m'encanta l'hospital Sant Cristòfol. Ja ho sabeu vosaltres, val? Hem d'agafar aquest, el 04. Bé, doncs espero que us hagi agradat de debò i fins a la propera. Adéu.